ماما بيبي غسلي Et convidem a obrir els ulls a un Sàhara que lluita contra la pobresa. Combatre la ceguesa habitable forma part d'aquesta lluita. Després de 12 anys en els campaments de refugiats saharauis en el desert d'Algèria, on la Fundació Ulls del Món ha iniciat un treball sense descans a favor de la salut ocular, moltes persones grans han tornat a veure-hi. Moltes, de totes les edats, han millorat la seva visió, han accedit a medicaments, han rebut formació específica sobre salut ocular adaptada al seu medi. No obstant això, encara estem lluny de guanyar la batalla. Falten recursos. Els programes quirúrgics sobre el terreny, els programes preventius, els programes de formació de la població i de capacitació de tècnics corren risc de lentir-se, de posposar-se, d'aturar-se. Ens vols ajudar? No et demanem gaire. Agafa el teu mòbil i envia un SMS al número 28014 amb la paraula Sàhara. €1 arribarà íntegre al nostre programa. Una pluja de petites ajudes com la teva, moltes, petites, podria canviar-ho tot i contribuir a erradicar la ceguesa habitable entre la població saharaui. Uneix-te a la campanya Ulls del Desert de Ulls del Món, mirant la pobresa als ulls.